Carlos Mazón se incorporó 2 horas después al comité de crisis de la Dana porque estaba reunido con una periodista. Señor Mazón, ¿vostè pot dormir per les nits? Nadie sabe Dana, el relat dels experts que van viure la tragèdia. Mare meua, Dolors, Què en dius? Buah, Afecta, és molt impactant, impacta molt l'entorn. I això que està molt millor. Sí, 100 dies després, Mare meua, afortunadament està millor. molt bé. Bueno, avui conversem amb tu, Dolors, que eres regidora de Catarroja, a més de diputada provincial, no? Catarroja és un dels pobles més afectats per la Dana i volíem també vindre a primera línia de terreny, entendre com vau viure tota aquella primera nit, no? I entendre també un poc la resposta que heu sentit els pobles de l'Horta Sud, de tota l'àrea metropolitana, de la Diputació, de la Generalitat, i tu contens aquest doble perfil de regidora que va haver de donar resposta el dia de la Dana i els dies posteriors, però també de diputada que havia d'exigir responsabilitats i bueno, el pla d'acció que pensem que mai va existir, no? I volem també reflexionar en este podcast sobre quines coses han d'anar passant per a que no tornem a viure una situació com aquesta, no? Som conscients que n'hi ha algunes mesures que seran més senzilles i n'hi ha altres que seran de molt de calat, però sabem també que la gent que heu viscut a Som Primera Línia pues sou la gent que millor conegueu el que podem fer per a que això no torni a passar, no? Que no tornem a viure una nit com la del 29 d'octubre. Bueno, jo crec que hem de començar donant-te les gràcies per voler participar en nosaltres, en este cicle de podcast que fem, però també donant-te les gràcies per tot el servei públic que ens consta que heu fet i que feu, no? Des del primer moment. I també per aquesta sapiència que ens aneu a traslladar i aquests aprenentatges que nosaltres emportarem d'esta conversa, no? Bueno, hem de trobar espais de millora en les institucions des de la calma i més en un moment en què n'hi ha tant de descrèdit, no? Sobre allò que fem i allò que busquem, no? Nosaltres volem començar pel principi, aquest 29 d'octubre, no? Volem que ens contes com vas viure tu aquest dia, què vas fer aquest dia? Doncs eixe dia, primer, evidentment, no s'esperaven per a res que acabara com va acabar, però eixe dia de matí, jo com a diputada teníem una reunió de grup de la Diputació i pel matí ja ens van dir que plovia molt a la Ribera i estava plovent també molt a les comarques de la Serrania. I, de fet, companys nostres que venen en tren a València se van veure que les seues línies estaven suspeses. Això ja havia passat eixe dia de matí. Vull contar-ho per a que no se'ns oblide. I, de fet, nosaltres vam suspendre la nostra reunió presencial, perquè també hi havia un avís, recordeu que hi havia alerta taronja per pluges fortes, i vam decidir suspendre aquesta reunió i fer-la online. I fent aquesta reunió online vam començar a veure com hi havia ja pobles de la Ribera Alta que estaven començant a patir inundacions per pluges i que el Magre anava molt alt. I com nosaltres estaves dient que, com comentaves, ens devem als pobles des de la Diputació i un poc per fer aquesta feina de servei públic i també d'acaronar a la nostra gent per si necessitaven alguna cosa i si havíem ja d'exigir alguna cosa que necessitaren, se van posar com a diputats a telefonar a tots i cadascun dels nostres regidors i regidores de les comarques que començaven a ser les afectades. Que curiós, Sí que éreu els primers en cridar i la Generalitat al dia següent encara no havia tingut. Això ho vam dir en el plenari d'esta mateixa setmana, que si nosaltres com a diputats de l'oposició ja estàvem fent aquesta feina, no entenem com la Generalitat estava recollint premis, com Mazón recollia premis i dia que a les 6 de la tarda ja no hi va passar nada. I el president de la Diputació te consta si va fer algun contacte en els pobles o tampoc? Jo sé, a mi me consta que ell sí que va parlar en alguns pobles, perquè de fet ell és de la Ribera i ell aquest dia tenia la seva pròpia agenda i la va haver de modificar i sé que se n'anava a canvi de carlet quan el va pillar el tornado. Per tant, a tu te va pillar el moment de la barrancada aquí en el poble, a ta casa. Hi ha un moment que estàvem parlant i des de Paiporta, perquè estàvem dient que el barranc estava creixent, però no a la velocitat que va créixer finalment,
i és la nostra companya Marian de Paiporta la que envia un WhatsApp i diu se n'acaba d'eixir el barranc en Paiporta davant de ma casa. Ja se n'havia eixit a Picanya en tota la problemàtica que ara estan patint les cases del costat i en aquest moment jo en aquest grup dic en 5 minuts està en Catarroja. I efectivament en 5 minuts està baix de ma casa. Nosaltres a Catarroja sí que havíem suspès les classes perquè va passar l'alerta de pluges, no de barranca, de taronja a roja i vam anar tots a per els xiquets a les 3 del migdia i aleshores em vam anar a casa per precaució, però per si es posava a ploure i ens agafava en qualsevol lloc. I ens va pillar a casa, a mi em va pillar a casa i famílies meus estaven per ací, havien anat al metge i se van ficar a telefonar per a que tornaven a casa. I en aquest moment jo estava a casa. Eixa nit, quina va ser la resposta de l'Ajuntament? Eixa nit estàvem incomunicats. El problema és que se'n van anar totes les comunicacions telefòniques, la llum, se'n va anar l'aigua, no podíem eixir de les cases i cadascú ens vam quedar on estàvem. Jo començava a rebre missatges de gent i el silenci. Silenci no, el soroll de l'aigua. El soroll de l'aigua. En este poble era el soroll de l'aigua. Era com estar enmig de la mar, perquè així tots els carrers estan afectats. Va afectar a tots i cadascun dels carrers i després hem sabut que hi havia, com molta gent ha contat, gent dalt dels arbres, en fanals, agafats a reixes. Jo rebia missatges, àudios que no podia escoltar i que vaig escoltar dies després, de gent que estava atrapada a Dolors, per favor, crida algú que estic en tal lloc. I tot això no vam poder donar solució fins que al dia següent ja ens vam alçar i vam veure com estava la cosa. No tinguéreu ferramentes de resposta com a Ajuntament i ningú aparegué així. No, la qüestió és que no va apareguer ningú, perquè nosaltres com a Ajuntament jo sé que diferents regidories, alcaldia, van telefonar a policia, però clar, és que tinguem en compte que estem acostumats des de les institucions més properes, que són els ajuntaments, a gestionar la normalitat, però això era una situació catastròfica i no teníem mitjans suficients per a poder fer res en el moment va començar a arribar l'aigua, que no esperàvem. Ho has explicat molt bé, no? La mar vos va invadir i no hi havia cap resposta. No, no hi havia cap resposta i la resposta va començar a aparèixer als 3 dies en forma de voluntaris. Tenim una pregunta que li fem a tots els nostres convidats, però crec que en aquest cas en concret té molt més sentit. Sempre vos preguntem a on estaves tu quan va sonar l'alarma el dia 29 a les 8:11. Jo estava en ma casa, com vos dia, assomada al balcó mirant com passava l'aigua i com xillava la gent per el carrer. I quan va sonar l'alarma ja no teníem llum, perquè ens va agafar ja tot el poble sense llum, i en aquest moment els meus fills es van posar a plorar perquè no entenien res i se sentien alarmes en tots els llocs i vam pensar, perquè això ho hem comentat en casa, que si el que venia, si ens estaven avisant en aquest moment a les 20:11 és perquè venia alguna cosa més forta del que ja estava passant i ens vam assustar molt. No m'estranya, no m'estranya. Estic emocionant també amb tu, me sobta molt. Bueno, ho comentàvem abans, no? Tu, a banda de ser regidora en este poble, també eres diputada provincial, per tant tenies com aquesta duplicitat de la primera institució més pròxima que també podia ajudar. Vas rebre alguna informació per part de la Diputació al llarg d'aquesta vesprada, nit, dies següents? En el moment va tornar la cobertura, jo vaig tindre ja una primera reunió d'una junta de portaveus online. Sí que és cert que la Diputació també és que gestiona, per exemple, l'empresa pública Egebasa, que és la que s'ha encarregat de les aigües, perquè tot el clavegueram ha rebentat per tots els carrers. I la veritat és que aquesta feina sí que s'ha anat fent des de la Diputació, sí que ens anaven informant d'això. Sí que vos en van anar informant. Teníem reunions tots els dies. Sí que jo en aquestes reunions sempre vaig manifestar que perquè no es connectava ningú de la Generalitat. No es va connectar ningú de la Generalitat a aquestes reunions perquè després es van assumir totes les alcaldies dels pobles afectats, dies posteriors, però mai es connectava ningú de la Generalitat fins al mes següent, que es va connectar per primera vegada el conseller de Medi Ambient, però vam estar un mes que en aquestes reunions parlàvem de qüestions que afectaven els municipis i què necessitaven els municipis. Necessitats que canviaven dia a dia. Claro, perquè... Necessitats que canviaven dia a dia, però que la Diputació tampoc no podia ajudar a refer totes aquestes coses. La Diputació va contractar que es referen alguns ponts que sí que eren propietat de la Diputació per a que es pogueren connectar els municipis, però a partir d'ahir hi ha qüestions que depenen absolutament de la Generalitat i que la Generalitat ha fet cas omís des del primer dia. Ara després voldria que entrem més, però és cert que la resposta que se va veure per part de la Diputació ha sigut molt diferent a la de la Generalitat. És més,
la Diputació, si no recorde malament, va enviar el personal a casa i ese dia. Sí. I ese dia va prendre la decisió d'enviar a tot el món a casa la Diputació de València, que en teoria hauria d'estar coordinada en la Generalitat. La Diputació de València, com totes les institucions, tenen un pla d'autoprotecció i en el moment passa l'alerta de taronja a roja, decidís directament enviar els seus treballadors, que venen la majoria de diferents pobles de totes les comarques valencianes, es va enviar a casa, evidentment. I a les 2 se'n van anar tots a casa. Però és molt curiós perquè, ho dius molt bé, hi ha uns plans d'autoprotecció que t'ho diuen molt clar, alerta roja, tot tancat i tot el món a casa. Sí. La Diputació ho fa, la Generalitat no fa absolutament res, però també és cert que nosaltres, en el cas de l'Ajuntament de València, vam veure com no se va enviar a ningú a casa tampoc. Correcte. Menys mal que havíeu desallotjar les escoles, perquè si no, no vull pensar de lo que podria... Sí, però som dels pocs pobles que van suspendre les classes. Així al costat en Paiporta no se van suspendre i estem a menys d'1 quilòmetre de distància, perquè això depenia de cada ajuntament. I no hi havia una ordre clara del que havien de fer. El mateix conseller d'Educació... No hi havia una ordre clara de res. Però el mateix conseller d'Educació va dir que iba a su casa i tenim les proves que ja ho hem demostrat, que va demanar un cotxe per anar-se'n a sa casa. Sí, els seus treballadors. Però els xiquets estaven en les escoles i no va haver ninguna ordre concreta per a res, ni tan sols per això, per a salvaguardar la vida de xiquets i xiquetes. Bueno, jo crec que ha quedat molt palès que no van voler protegir les nostres vides i que van continuar com si no estiguera passant res. Sí, per a ells no estava passant res. És la sensació que tenim. Per això parlem sempre de l'abandonament, perquè és com mirar a un altre costat quan, ja t'he dit, jo des de primera hora del matí estava telefonant a gent que m'estava dient que tenia l'aigua per la cintura. No entenc perquè per la vesprada ningú ens havia avisat encara. És increïble, la veritat. I luego, bé, passen les primeres hores que estaves dient no tenien capacitat de comunicar-nos i amaneix. Com s'organiseu l'Ajuntament? Què fareu? Doncs el dia 30 és més dur encara per a mi que el 29. Hi ha gent que evidentment el dia 29 va passar molt malament perquè es va agafar per el carrer i això els canviarà la vida sempre. El dia 29 d'octubre ens ha canviat la vida a tots els que vivim així per a sempre. De fet, cada volta que plou la gent passa por i se'n va a casa des d'aquest dia. El dia 30 va ser un dia francament dur perquè efectivament jo me vaig alçar per matí, vaig veure que hi havia cotxes amuntonats en el meu carrer, hi havia fang, però jo visc en una de les zones menys afectades. La zona més afectada és la que està més cap al lloc on estem, que és la més propera al barranc. I quan vaig girar el cantó i vaig veure com estaven els carrers, no m'ho podia creure i vaig dir, me'n vaig a l'Ajuntament. Jo no era conscient perquè no tenien comunicació com dic i jo aquest dia de matí vaig enviar un SMS, que ja apareix de la prehistòria, i vaig enviar un SMS als meus pares que viuen en Sedaví, perquè jo soc de la comarca i tinc família en tots els llocs i jo de fet soc de Sedaví i visc a Catarroja des de fa ja quasi 20 anys, però vaig enviar un SMS per dir-los estem bé, estàvem en casa, no vos preocupeu que estem bé. I quan li va arribar l'SMS a mon pare me va contestar, nosaltres també estem bé, estàvem en casa i en el nostre carrer 1,5 metre d'aigua. I aleshores, en aquest moment, jo crec que a les 7 del matí, li vaig dir al meu home, me n'he d'anar a l'Ajuntament, ha passat una cosa molt forta. No sol és el fang que veiem. I ja me'n vaig anar a l'Ajuntament, i allí a l'Ajuntament l'alcaldessa havia passat la nit perquè l'havia pillat allí, s'havien refugiat de l'Ajuntament des de 200 persones, hi havia cotxes amuntonats, vam haver de passar per damunt de cotxes per a poder arribar i vam arribar allí i estàvem els regidors i regidores, el cap de la policia, Bernat, que és l'electricista, i molt poca gent més, perquè ni els treballadors i treballadores havien pogut arribar a treballar, evidentment, i teníem un pla de protecció damunt la taula i no va vindre ningú més, i eren més que ho havien de gestionar. I aquest matí es van dedicar a intentar demanar ajuda, a veure quina era la magnitud de la situació i teníem una llista, dos fulls, només pujaves la taula, on anàvem apuntant les persones que venien i necessitaven alguna cosa, i un llistat de persones que havien faltat i un altre llistat de persones que no trobaven. Catarroja és el segon poble en el que més persones han faltat. 25 persones han faltat. Uau. I a mi m'agrada sempre incidir que són 25 persones que han faltat i que ja mai més estaran i que se podien haver salvat aquestes vides, però també és la quantitat de gent que ha patit. Tu hauràs sentit moltes històries i tu has sentit moltes històries. Ostres, és que podia haver mort tanta gent, les històries són tan dramàtiques
que no ens expliquen com han passat més coses, perquè l'instint de supervivència i de salvar el teu veí o la teua veïna és molt superior a això, Clar. però ha sigut, la magnitud ha sigut molt Per forta. tant, la primera resposta va ser intentar posar ordre, entendre Posar la ordre. situació i buscar ajuda. I buscar ajuda. Buscar ajuda. Absolutament. Buscar ajuda, contactar en delegació del govern, contactar en la Generalitat, contactar en totes les persones que podíem, en alcaldes i alcaldesses d'ajuntaments que coneixem, que ens telefonaven, com puc ajudar, intentaves agafar el telèfon, no n'hi havia cobertura, era tot un poc caòtic, perquè també ens hem adonat caòtic, que ningú poble està suficientment preparat per a una catàstrofe així, perquè no Clar. teníem ni llum. I tornem a votar perquè, clar, passen els dies. Com va ser la resposta de la Diputació? Com van organitzar-se? Continuàveu fent aquestes reunions? Vos anaven donant el parte? Identificaven les necessitats? Correcte. I anaven I donant ens explicaven resposta. de què parlaven en el CECOPI, la informació que ens volien donar, evidentment, i anàvem parlant d'això i de com podien anar arribant. Jo sí que vaig parlar amb algun diputat que ens explicava que estaven llevant camions de la pista de silla per a poder arribar, que no podien arribar de tota manera, però així i tot jo mai he entès perquè, per exemple, no podien vindre en helicòpter, no podien vindre a ajudar i coordinar, perquè, com dic, És que feia falta nosaltres aquesta coordinació. necessitàvem algú Que que sapiguera d'emergències. Clar. Nosaltres no sabem d'emergències. Clar, ese era el algú ha de suport saber immediat. d'emergències i dir tu, ahí. Ja. I tu has de fer això, ja necessitem un equip de tantes persones. Baixem i busquem un equip. Clar. Però aquesta coordinació en emergències, els primers dies anàvem fent pas a pas i pam a pam, però sense que vinguera ningú així. Fins que als 3 dies van començar a vindre voluntaris i fins que als 3 dies van vindre 10 persones de la UME. I ja Mare vam meva. prendre aquest control. I també descoordinades, no? Com que la sensació era molt que no és que vingueren experts en emergències a posar allí ordre i a dir vosaltres feu això o allò altre, que era el més imprescindible, no? Absolutament. Sinó que, I és- bueno, agafaven una pala i en tota la seva voluntat, totes les persones. Total. Però on ha quedat la coordinació en tot aquest temps? No ha aparegut, no he rebut ajuda com a Ajuntament. Continuem a dia d'avui, no? Encara sense... Sí, hem de tindre en compte, nosaltres també, ja havia passat un mes i vam anar... Nosaltres volíem saber per què ningú havia demanat tampoc ajuda a la Unió Europea, al servei, a la unitat d'emergències de la Unió Europea. I vam anar allà, li vam demanar a Vicent Marsà que ens convidara a anar perquè volíem parlar amb ells. Ens va acompanyar Vicent i allí mateix es van reconèixer que ningú, que el govern de la Generalitat no havia demanat l'ajuda als països de la Unió Europea per a que És que és vingueren a increïble. ajudar en qualsevol efecte de l'emergència, des de ajudar en la inundació, camions, personal especialista i també per a coordinar. Ningú havia demanat aquesta ajuda fins el dia 8 de novembre. Havien passat 10 dies. És que, bueno, de fet, a dia d'avui valores que hi ha hagut coordinació? Vos han donat suport en tot el que necessitàveu? No, jo com crec ha que sigut la l'evolució, ciutadania, no, jo crec de que la tot això? ciutadania tampoc percep que hi ha hagut coordinació, perquè jo crec que ha faltat molta coordinació en totes les administracions. En totes les administracions. En totes les administracions. Mm. I ahir no vull deixar de dir-ho i tampoc vull deixar de tornar a dir que l'administració més propera a la ciutadania, que són els ajuntaments, són els que menys personal tenim Clar. i els que hem anat fent amb el que teníem en aquest moment. Clar. I aquesta falta de coordinació necessitàvem ajuda externa i que la Generalitat vinguera així, posara Algú que diguera. un PMA de campanya i que fins i estigueren tot, així. si no eren capaços de fer-ho, que foren capaços de buscar qui sí que sabia, Correcte. perquè hem vist moltíssimes ONGs organitzades, expertes en intervenció en emergències, a les que no se'ls ha deixat organitzar. Total, I eren les que sabien. com va passar en pandèmia, i això és una catàstrofe humanitària i també climàtica molt greu. Clar. En pandèmia sí que ens vam organitzar, sí que vam poder organitzar-nos, sí que podíem comunicar a la ciutadania el que estava passant, perquè ens arribava la informació. Clar. Però així no ens ha arribat la informació. No hem pogut informar de tot el que havíem d'informar perquè no teníem No estava. eixa informació. No estava. Volia comentar-te, tu saps que en València s'ha fet ja la comissió d'investigació al voltant de la Dana. Nosaltres li diguem la comissió d'investigació fake, Sí. perquè tenim molt clar que les seues conclusions seran que tot continua igual, com si així no haguera passat res. Han vetat a moltíssims experts, però alguns dels experts que nosaltres havíem proposat per a la reconstrucció, un d'ells és Joan Romero, Sí. que a més tenim el plaer d'haver-lo seguit i estudiat moltes vegades, i ell en les seues propostes el que parla sempre és no es va tindre en compte la dimensió d'àrea metropolitana, no se va coordinar la resposta a nivell d'àrea metropolitana
i sols se pot pensar en aquesta reconstrucció si se fa des d'una mirada d'àrea metropolitana. Penses que una conclusió tan fonamental com esta serà tinguda en compte i tornarem a dimensionar les coses com a àrea metropolitana i no poble a poble? És a dir, si pensarem en les rodalies per a que se comuniquen entre pobles i no sálvese quien pueda, si pensarem en les infraestructures que ha de fer cada poble. Estem en Catarroja, Massanassa està ahí enfront. A lo millor se poden compartir infraestructures i no cal que tot el món tinga un poliesportiu, un tal, i que necessitem el barran del Pollo per a poder construir, no? Penses que aquesta primera reflexió, que és fonamental, que per a nosaltres hauria de ser l'epicentre de tot el que se faça com a diputada i com a regidora, penses que se va reconstruir tot això en una mirada d'àrea metropolitana, en coordinació i amb un trellat, bueno, pues de la comarca que sou, que és que l'Horta Sud és una comarca que està perfectament, o sea, que té molta interconnexió a nivell sociològic, però no passa a nivell d'infraestructura. La visió metropolitana, com diu Joan Romero, és essencial des de fa molts anys i no ha estat mai possible i ara és més necessària que mai. Som una comarca on, ja sabeu, els pobles estem separats per un carrer, però no està gens vertebrada a nivell de mobilitat. Jo sempre ho dic, que per anar de Catarroja a Torrent jo vaig per ahir en 10 minuts, en cotxe, i en bici estic també no res, però si vull anar en transport públic he de passar per València i tarda quasi una hora. I qui diu això, diu la reconstrucció de les infraestructures que ara tots els pobles hem perdut, i aquesta visió, la mirada d'àrea metropolitana, de ser un tot, de ser un conjunt, és efectivament més necessària que mai, perquè no podem reconstruir poble a poble. I no podem tindre una idea feliç cada poble, perquè al final ja sabem com funciona això, que de sobte tu tens una idea i el poble d'enfront en té una altra i estàs fent un poliesportiu així, i un poliesportiu en el poble d'enfront, que se separen els dos poliesportius per un carrer. Això no té ningú sentit. És essencial la visió d'àrea metropolitana i per això ens hem de coordinar tots els municipis i ha d'haver algú també, tornem al tema de la coordinació, ha d'haver algú que prenga aquest paper de coordinació. Nosaltres no podem evitar preguntar-vos, com a membres de la Corporació Municipal de l'Ajuntament de València, des del primer dia li van traslladar a l'alcaldessa que era imprescindible que una ciutat tan gran, que té tants cossos preparats per a respondre a l'emergència, ajudaren a la resta de pobles. Vosaltres vos heu sentit recolzats per l'Ajuntament de València? No, per a res. Nosaltres per l'Ajuntament de València no tenim cap notícia. Heu tingut algun tipus de relació? S'han ofert per a vindre a netejar, per a portar els seus serveis? Que jo sàpiga, no. De fet, sí que és cert que ahir vaig veure una patrulla de la policia que venien de València, però en plena... Ahir, 100 dies després, però en plena emergència no tenim resposta. I són pobles que estem molt a la vora i per a nosaltres, els pobles de València, els pobles del sud de València, la Torre, Castellar, Fort d'Alcedo, que també són els 3 pobles afectats, són també de la nostra comarca, és la nostra comarca que estava patint. I tenim amics allà i a mi també de la Torre em telefonaven i em deien «Ostres, Dolors, és que havien netejat baix de ma casa i ara ho han tornat a embrutar per a que l'alcaldessa vingui a fer-se una foto». I em vaig sentir tan malament perquè feien falta moltes mans i feia falta molt por de postureu. I això... Pues mira, jo com a regidora de València t'he de demanar disculpes, perquè crec que no és just que València no hagi donat aquesta resposta. L'havien d'haver donat una gran ciutat en la que treballeu molts i moltes de les persones que viviu en l'Horta Sud havia d'haver sigut més solidària i estar a disposició dels pobles. Com l'alcaldessa no ho farà, jo ho faré tantes vegades com necessiteu, com faci falta i vindrem a ajudar-vos en tot el que puguem. Heu vingut tota la gent de València a ajudar. Això sí. Hi ha un pont que és un pont de la solidaritat. Efectivament. Tota la gent de València ha vingut. I he de dir que quan diuen que la gent venia i no estava organitzada, no, som un poble, els valencians i valencianes, que pertanyem al moviment associatiu i la gent venia organitzada. Tots sabem organitzar-nos, autoorganitzar-nos. I la gent va vindre, en grup o individualment, i ens vam autoorganitzar. Sí. Ara te vaig a demanar, Dolors, com penses que podem millorar tota aquesta interconnexió, o sigui, la coordinació metropolitana? 3 idees clau que siguin importants per a tu, que en un futur haguem de tindre. Idees clau importantíssimes, s'han de coordinar polítiques de mobilitat conjuntes. El transport públic. El transport públic és fonamental, fonamental.
Fonamental per a que no tornem a invadir de cotxes els pobles perquè no ens podem traslladar a València, fonamental per a poder desplaçar-nos, per a poder fer compres en el comerç local que ara està tan devastat i no anar de nou a buscar llocs fora d'ací on poder comprar, i aquesta vertebració en el transport públic és essencial per anar a estudiar i per a mil coses més. I el tema de l'habitatge és essencial també perquè la ciutat ens expulsa i els pobles els expulsen i anem cada volta més a les perifèries. El preu de l'habitatge, tant en València, ja ho sabeu, com en els pobles de l'àrea metropolitana, és una barbaritat. I ens estan expulsant dels nostres pobles tant per a comprar com per a llogar i necessitem polítiques comunes d'habitatge. No pot ser que jo vulgui viure al meu poble o al poble del costat, però si me'n vaig a un altre lloc sí que tinc una subvenció que no tinc. Aquest tipus de polítiques i de la construcció de vivenda pública s'han de fer conjuntament. Clar. I tenint en compte quines són les necessitats globals. Clar. Molt bé, doncs me quedé en la vivenda i en el transport, que és fonamental. Bueno, estem ja quasi acabant. Se m'ha fet curt. Se fa molt curt. Se fa molt curt. Però hi ha una qüestió que és fonamental i és que tot això ha passat perquè estem en una situació d'emergència climàtica. Sí. 2 idees clau també sobre quines mesures hem de tindre per a millorar la resiliència dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Doncs així, per a que no torni a passar, el Ministeri, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, ha de fer, com abans millor, les obres d'adaptació del barranc de Torrent, del barranc de Xiva. És precís. Nosaltres podrem reconstruir un baix, podrem refer les cases, les persones que s'han quedat sense, però si aquestes obres no es fan, d'ací 4 dies podrem tornar a estar igual. Perquè la situació climàtica és devastadora. Ja hem patit els seus efectes i avui ha passat ací, demà pot passar a un altre lloc. No hem de construir la segona, i ara que hem vist la modificació de la llei de l'Horta i el decret 2024 que deixarà construir en qualsevol lloc fins ara protegit i que possibilita aquest decret 2024 que la Generalitat Valenciana pugui fer pais sense autorització dels municipis allà on vulgui, afectant a un poble o a diversos pobles sense que els pobles es puguen negar. No volem construcció en l'Horta, no volem nous pais perquè no han entès res. Necessitem espais resilients, que la terra pugui absorbir l'aigua. Necessitem parcs que puguen fer de làmines d'absorció. Necessitem adaptar-nos a aquesta situació que ja està així. I necessitem menys asfalt. Però és que no han entès res. Igual que no van entendre res el dia de l'emergència i no van donar resposta a aquesta emergència, no estan entenent que o canvien les maneres de concebre tot això o se n'anem a pique. I el que estem veient és que esta gent va cuesta abajo y sin frenos y no estan disposades a parar. Segueixen en la política del pelotazo, que ja coneixem molt bé en este país, la política del pelotazo en el territori i de repartir els contractes als seus amics. I això ha canviat, no podem fer això. Per a refer-nos necessitem la participació ciutadana, necessitem que ens deixen dir com volem que siguin les nostres ciutats, que no ens lleven les competències als pobles. És que així tenim un govern en Catarroja i en tots els municipis que sabem com és el nostre municipi i com volem refer-lo i qui més ha patit i no hauria de patir tant. I després també necessitem que les institucions no estiguen al servei de Mazón. Jo això també ho dic molt, perquè de la mateixa manera que posa en valor que la Diputació de València sempre ens ha mantingut informats des del primer dia, nosaltres també tenim una comissió d'investigació fake que vam proposar des de Compromís i dels 2 punts que tenia, que era la reconstrucció i analitzar què va passar el dia 29, ens han llevat què va passar el dia 29. La Diputació i cap altra institució pot estar al servei de Mazón i al servei d'aquest relat de l'oblit, perquè no volem que se'ns oblide. No volem que s'obliden del que ha passat, perquè així vivim encara així. Que no continuen governant-nos i que puguem construir un món millor, poble a poble, rambla a rambla, i sobretot fonamentat tot en aquesta lluita contra el canvi climàtic en una societat que siga més justa. Sí, menys pelotazos i més impulsar els serveis públics, que al final són els que ens salven. El poble salva el poble, però qui salva el poble també són els serveis públics, la sanitat, l'educació, tindre ajudes. La gent ara necessita ajudes i les està rebent, però perquè paguem impostos i tenim uns serveis públics tenim una organització que necessitem que siguin de major qualitat encara. Molt bé, Dolors, moltíssimes gràcies, molts ànims i compteu amb nosaltres. Sempre, sempre ho fem. Vale, guapa. Gràcies. Beso. Sí, beso.
Ha sido muy bonita esta entrevista, ¿eh? Ha sido muy